Només començar el capítol 13, quan haguem acabat el 12, prèviament, pujant el riu amb la moto d'aigua, ens obrirem aquesta porta de fusta i ens carregarem a tres enemics. Dos aquí i un aquí a la dreta. Quan anem a travessar el pont veurem que hi ha un forat. I què passa en aquest forat? Doncs que qui sap, no? Podríem saltar per aquí i trobar un tresor. Mentre fem equilibri. El número 35, per tant un nou trofeu, i trobem la Tortuga d'Oro. Ara ja som un cazafortunes avançador.